presentem, i tu què en saps, dels dinosauris de Morella a les Salines de Torrevella, de Didim Puig i Josep Parra, que ha estat publicat per Edicions 96. Didim, benvinguda. Moltes gràcies. Quin èxit has portat a Mis Poble. Sí, és que el meu poble és xicotet, i en poquet que mos mobilitzem anem tots. A tots els aconteixements anem tots. Què trobem, i tu què en saps? És un dietari molt especial. Tu què en saps, trobem que hi ha uns xiquets en una escola on parlen del seu poble. No és que van contant coses del seu poble històricament ni res de tot això, no és una guia turística. És de cada poble hi ha una miqueta, no per a contar-ho, sinó per a que els entre la gana d'averiguar el que hi ha en aquest poble. Més que per a saber, és per a voler saber. Entonces, la idea és que els xiquets s'interessen per totes les coses que troben a través de tot el País Valencià. I és fer país d'una manera o una altra i posar en valor el nostre i posar en valor, i sobretot m'imagino que també posar en valor el teu poble. Hombre, el meu poble és el més important. Com ha estat el treball? Com has realitzat el treball? Hi ha coses per a fer guies per als xiquets i una miqueta d'ací, una miqueta d'allà i... senzillament, els protagonistes són els xiquets del meu poble, perquè allà en el meu carrer mateix hi ha molts xiquets que eixen en el dietari, en el llibre. Sempre són interessants, els xiquets a mi m'agraden molt, venen molt per ma casa, sempre t'aporten coses si vols ensenyar-te d'ells, i després el llibre és perquè tinguin la curiositat de saber. I el llibre està estructurat per mesos, és un dietari... És un dietari, se'l comença el primer dia d'escola el 10 de setembre i s'acaba en les vacances el 31 d'agost, i és per ensenyar-los o per incitar-los a voler saber, més que per ensenyar-los. I el llibre l'has dedicat a una persona molt especial, al mestre de mestres, que és el primer Maulet. Josep Lluís Bauset era un home increïble i crec que se mereix moltes coses, i per molt que li dediquem, li farem tot el que ell ha fet per al país. Si et sembla, anem a revisar un poc aquest dietari, sobretot en mesos. Comencem l'1 de setembre, que comença Anna i Oliver van en la motxilla, però jo així me trobo que el 4 de setembre apareix una xiqueta que li diuen Gala. Sí, com la dona de Dalí. Igual, Gala. Crec que la tenim per ací, no? A veure, per ahir n'hi ha una Gala. Mira, per ahir n'hi ha una Gala. Ara va, que puja, no? Que puja. Ara, que puja, pues. Que puja. Sí, jo també... Conta la història de Gala. La història de Gala i el seu germà Marc. Gala és... Mira-la. Hola, Gala. Veus? Això són les preciositats que es crien en el meu poble. És que molta gent no ho sap, però diu que la Terra roda al redor de l'eje, de veritat. Que és Benimodo, no? I clar, com és l'epicentre del món, allà tenim de tot el millor. Senta't, Gala, senta't al costat de Didi. Quina sorpresa, no ho sabies. Jo també he vist per ahir un xiquet que li diuen Blaia. I aquest Blai també eix el segon dia d'escola, me pareix. Blaia, me pareix. El dia 2, sí, avui Jaume, Blai i Marina han contat als seus amics les vacances que passaren. Jo també sabia que Blai... I també està Blai, doncs que puja Blai, no? A pujar Blai, a la puja. N'ha vist molts, jo he vist per ahir també... Allà n'hi ha una xiqueta molt mala que li diuen Xulia, però que és més sabuda que totes les del poble. A veure si ve, tu vols vindre, Xulia? Xulia, tu vols vindre? Ah, també vols vindre, Xulia. Hola, veus? Vale, vale. I tenim també per així... També tenim els xiquets encara? Sí, tenim un Robert i el Guillem. Ah, i això són excursionistes. I això són excursionistes. On estan Robert i Guillem? Ai, em ve molt sèrio Robert i Guillem. No sé el que es posen. No sé el que passarà amb Robert i Guillem, perquè venen molt seriosos. Molt seriosos. Vosaltres heu anat a veure... Han d'anar, o si no han anat... Sí que han anat, ells van a tot, a veure a Beneixida, que hi ha un garrofer molt gran. I allà en aquest garrofer és grandíssim, grandíssim. I ells totes aquestes coses les coneixen. També a Beneixida hi ha coses de granotes. Sí, sí. Beneixida, Gavarda, Càrcer i Cotes, quatre pobles de les granotes, clar. Robert, Guillem, què vols ensenyar Didim? Va salir el micro. Tu eres Robert o Guillem? Robert. Agafa el micro. Què vols ensenyar?
Què vos ha ensenyat Didin? Moltes coses. Espera. Roda, roda i al costa de gala, tu. Ara... Moltes coses. Sí, conta, conta, conta. Sí, la gent de... que ha vingut així a la presentació del llibre de Didin. Història... Contas la garrofera per anar a vore-la? Eh? Contas la garrofera? Hem de tornar, em promès que hem de tornar. Gala, i a tu què te contava Didin? Tu no sabies que anaves a eixir en el llibre, eh? I a Marc li agradava, Marc era el teu germà major, no? Sí, i que sí. Te contava coses. Què te contava Marc? No ho sé, no me'n recordo. Jo crec que t'ensenyaven un poema, eh? I una cançó. Bueno, jo crec que el que podíem fer, Didin, ja que tenim així els xiquets que participen en el llibre, que han participat en tu, tu estàs així i així t'has portat a Miss Benimodo i pobles del voltant que et facin preguntes del llibre. Ah, doncs pues ara que me facin preguntes. Qui trenca? Qui vol preguntar algo del llibre? Tu vols preguntar alguna cosa? No. Ells són protagonistes. Els protagonistes i per lo tant avui se fan l'interessant, i fan molt bé. Que carall. Els protagonistes són ells. Arriba més el micro. Sí. Alguna pregunta? Tens molts amics? Tens molts amics? Això sí que és veritat. Una altra cosa no, però amics molt. I tindrien que trencar... De veritat. Amics de veritat. Mira, pues, així davant d'un altre, menut element. Este és així davant. Este també era xicotet quan vaig escriure el llibre. Ara ja s'ha fet gran. I ells no ho sabien. Ells no sabien que... Ells no sabien. Ningú de tots sap que ells en el llibre. No ho sap ningú. És una sorpresa per a tots. Per això estan tan impressionats. Perquè si ho sabien, ells se m'havien preparat el discurs, però com ningú ho sabia, ara se veuen tots assustaets. Jo crec que el que podíem fer, Didin, a veure tu què et sembla, és, com no saben el que has contat, que siguin ells que descobrisquen el que has contat i anem a fer-los llegir. Ah, doncs pues això me pareix molt bé. Tots saben llegir en valencià, no hi ha cap problema. Ells no tenen problema. Ells no tenen problema. Jo crec que el primer és Gala. Gala, la primera. Gala. Ala. A llegir toquen. Passa-li el micro. Sí, sí. Clar, tu comences del 4 de setembre. A Marc li agrada contar històries, sobretot a la seva germaneta, Gala. Avui li ha contat per la flor del lliri blau. El mestre Joaquim Rodrigo va posar música a aquesta rondalla tradicional allà per l'any 1934. El conte diu així. Açò diu que era un rei que tenia tres fills. El rei es posa malalt i el metge li va dir que únicament se salvaria si algú aconseguia portar-li una flor de lliri blau. El rei envia els tres fills a buscar la flor i es promete que qui la portara heretaria tot el regne. El primer en trobar la fou el més menut, però quan tornava la flor cap a casa, els germans gelosos el mataren. Li furtaren la flor i el deixaren amagat vora un riu en un canyar. Un pastoret que passava per allà collí una canyeta per a fer-se un flabiol i el flabiol comença a cantar. Tinc que cantar? No me la sé. Toca, toca, bon pastor, toca, toca, que m'han mort en el riu de les Arenes per la flor del lliri blau. Quan els fills del rei saberen la notícia, anaren a pel pastoret i el flabiol. El portaren davant del rei, que estava molt trist per la desaparició del fill xicotet. I quan volgueren tocar el flabiol, sona així. Toca, toca, mal germà. Toca, toca, que m'has mort en el riu de les Arenes per la flor del lliri blau. El rei envia una comitiva a la recerca del fill. El fill, en veritat, no estava mort, sinó malferit, i encara el pogueren salvar. Molt bé, Gala, molt bé, un aplaudiment. Ara Didin que mos conté lo de la garrofera. Ara sí, vale. A veure, què agarra el micro? Guillem o Robert? Oh. La garrofera anar en 11 de setembre. Sí.
No? El 18. Robert i Guillem. Ahir Robert i Guillem anaren a Beneixida. Sabeu per què? Per a visitar el garrofer més gran de tota la península. Té uns 300 anys, fa quasi 1.000 quilos de garrofes cada collita. Té més de 20 metres d'altura i el seu tronc fa un perímetre de 14 metres. A Beneixida abans cultivaven arròs, com els pobles del voltant. Beneixida, Gavarda, Càrcer i Cotes, els quatre pobles de les Granotes. Ho deien perquè els camps d'arròs estan sempre inundats d'aigua i, naturalment, sempre criaven moltes granotes. Les granotes tenen uns 10 centímetres de llarg, dos potes curtes davant i dos llargues darrere. Les potes de davant tenen 4 dits i les de darrere 3 dits palmats, o sigui, un dit per una pell fina. Saben caminar, però quasi sempre es desplacen botant. En arribar l'hivern, les granotes s'amaguen al fons de les bases, sense menjar ni moure's durant 2 o 3 mesos. Molt bé. I ara, un dia dos, eh? Un dia dos que anava a Blai, eh? Blai el temps darrere. Dos de setembre. Avui Jaume, Blai i Marina han contat als seus amics les vacances que passaren a la tinença de Benifassà, la subcomarca del Maestrat, situada més al nord del País Valencià. Allà visitaren pobles molt bonics com la Pobla de Benifassà, Fredes, Bel i el monestir de Benifassà del segle XVIII. Ai, XIII. Jo te l'aguanto. Ara sí. La poesia aquí al costat. Al costat. Ah, sí, t'has usat. Ah, sí. Bueno. No sé, les dues són les poesies. La teoria de totes. Com la gavina de la mar o la bossa, que en la tranquil·la platja fa son niu, com el nevat colom que el vol reposa de l'arbre verd, en el brancatge o ombriu, blanca, polida, somrient, bledana, casal d'humils virtuts i honrats amors, l'alegre barranqueta valenciana s'amaga entre les flors. Teodor Llorente. Molt bé, Blai. I ara es queda... Sí. No, sí, no, no vol, eh? No, doncs pues no, mos queda un xiquet. Mos queda un xiquet, eh? Mos queda un xiquet. Posarem un xiquet. Sí. Quina trien, Didín? Quina? La de Vicent Andrés Estellés. Eh? Ahí la tens. Has dit només València. I sents una garbera de carrers i de places al teu costat, inermes. Aitana, Mariola, Penyagolosa Sacre, el lluminós Montdúber, el Montgó ple de vinyes, Vicent Andrés Estellés. I ara ja no mos queda dir-te que agrair-te este llibre, este dietari, posar en valor la cultura dels valencians, posar en valor el territori valencià i sobretot una cosa molt valuosa, que és fer aquesta transmissió, el que tu vas aprendre i tot el bagatge de la teua vida, transmetre-lo als més joves. És que crec que el més important per això no és una història del País Valencià, és senzillament motius perquè sí que s'interessen a saber la història del País Valencià, perquè és més important que ho descobrisquen ells per l'interès propi que no que els ho dones com una cosa ja feta. I això és el que vull, que ells s'interessen. Que ens interessen. Que ens interessen. I jo crec que ho has aconseguit, però almenys en el teu poble. En el meu poble, sí, cert i segur. Didín Puig, un plaer i un plaer, visca el País Valencià. Gràcies.